Conèixer la gamma SEAT. Ara, quatre anys de garantia, manteniment i assistència a la carretera. Automotor Servei. Vinga, va, tensos dalt. Al teu servei. Groc Nylon. Visual Difusió, empresa especialitzada en grans formats. Visual Difusió, retolació industrial. Som-hi, tensos, amunt. Difusió, muntatge d'estat. Visual Difusió. Debe estar pasando y debe estar